Soc la Liliana Arroyo, soc sociòloga, especialista en innovació social digital i actualment soc la directora general de Societat Digital a la Generalitat de Catalunya. Doncs un dels elements que ens caracteritza com a societat digital, com a direcció general, és la Carta de Drets i Responsabilitats Digitals. I un dels drets que intentem promoure és la possibilitat d'accedir a la connectivitat, a dispositius, no? I a eines digitals, no només internet i el mòbil, sinó també doncs, no? En impressores 3D, per exemple, o altres eines de fabricació digital, i per tant la xarxa .tic és un element que jo sempre dic que són com punts de proximitat digital de la ciutadania, no? És allà on pots anar doncs, des de resoldre tràmits a empoderar-te digitalment. Doncs crec que són espais que per una banda han permès que hi hagi capilaritat de la revolució digital arreu del territori, no? Perquè cal recordar doncs, que són diversos centenars arreu de tota Catalunya, cadascun amb les seves característiques, les seves particularitats, no? I els elements comuns, però sobretot ens donen com una visió, no? De també què fa falta al territori, no? Perquè cadascun doncs, té les referències, no? del que la ciutadania, del que la, no? En aquell punt localment doncs, la gent va buscar això una. Per una altra banda, crec que és una xarxa que té una gran capacitat d'evolucionar amb els temps, no? Perquè no només a nivell d'espais i a nivell d'equip i programari i així, sinó també a nivell de continguts, no? que s'ha hagut de repensar doncs, diferents ocasions, no? I gràcies doncs, a una oficina tècnica doncs, que s'ha anat com adaptant, doncs, jo crec que aquest és un dels encerts de la xarxa. Jo crec que és crucial i que seria fantàstic que hi hagués una xarxa de .tic a qualsevol territori. De fet, sabem que en origen doncs, hi havia les xarxes de telecentros, vull dir que al final està responent a necessitats, no? de capacitació digital, de, no? d'eliminar la bretxa i de més. I jo crec que en un moment com ara, en el que ens adonem de que les bretxes ja no estan de connectivitat, perquè al final no? la majoria de la població ja té un mòbil a disposició, però igualment aquests punts de proximitat digital ciutadana, diguem-ne, jo crec que són també un espai de trobada, són també un espai a vegades de resoldre dubtes i crec que tenen un element diferencial al capdavant, que és les persones dinamitzadores d'aquests centres, no? Que això jo crec que és tota una xarxa de persones amb un talent increïble que no només saben de l'entorn digital, sinó que a més també saben quan algú entra per la porta amb una necessitat, doncs donar-hi resposta, no? I això és un element que sembla que la xarxa .tic sigui un conjunt d'espais, però jo diria que també és una comunitat de persones dinamitzadores que fan una tasca increïble de proximitat. El present de la tecnologia és que les empreses del sector tecnològic diuen que falta talent. Falta talent per tot arreu, no? De fet, les estadístiques que són més o menys estables en els darrers anys és que un 30% de les vacants que es llencen en el sector tecnològic moltes vegades no es poden cobrir perquè no hi ha el talent necessari o perquè no hi ha la capacitat d'ubicar on està aquest talent. Això és especialment greu en el cas de nenes i noies, no? Que ja sabem que les vocacions científiques i tecnològiques amb nenes i noies doncs és una mica més difícil que es despertin, però entre altres coses no és que estiguin adormides, és que moltes vegades ens autodescartem, no? Com a possibles tecnòlogues, no? I en canvi ens visualitzem molt com a usuàries de tecnologia i no com a creadores, no? Llavors aquesta part de fomentar vocacions científiques i tecnològiques va d'això, de dir, noia, tu també pots crear la teva pròpia tecnologia i per tant pots explicar la tecnologia des del teu relat, que ja no és tant el catxarro, la programació, no? o la tecnologia en concret, si és intel·ligència artificial o solucions basades en blockchain, sinó que podem començar a parlar d'impacte. Llavors jo crec que ja no és només per transformar la vida d'aquestes noies que es poden visualitzar com a enginyeres, no? o com a matemàtiques o com a científiques, sinó que és també el dir, escolta, tenim l'oportunitat de que com més talent femení s'incorpori en el sector tecnològic, més estarem obrint les portes a la diversitat, no només de gènere, perquè és una mirada, no?, com més àmplia, i llavors tindrem una tecnologia més rica, més diversa i més representativa també de la societat que tenim. El blog de Famílies TIC neix, de fet, molt abans de que s'obri el blog, no?, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, això neix primer amb la Carta de Drets i Responsabilitats Digitals, on ja vam incorporar un capítol de persones menors, no?, on les criatures ja podien dir, oferíem l'espai, no?, perquè poguessin participar d'alguna manera en aquest paraigües, no?, de marc normatiu que ens plantejàvem.
On la pregunta és què és per vosaltres, no? Poder accedir als entorns digitals i de més. I allà ja ens vam adonar que les necessitats o les preocupacions de la part adulta no s'adiu amb les preocupacions de les criatures, no? Però sí que és veritat que estem en un moment, en els 2-3 últims anys, i jo crec que és una cosa que estarà aquí un temps, és que ens adonem que la capacitació digital o les competències digitals que té la família tenen un impacte directe en la bretxa de coneixement, no?, que tenen aquestes criatures. Per tant, criança digital i competències digitals és com que són dos cercles que tenen un element central comú, no?, que se solapa d'una manera molt forta. Llavors, el blog de Famílies TIC és una de les iniciatives que estem tirant endavant, de dir, doncs, aquestes famílies que necessiten recursos, que necessiten un espai on trobar informació, recomanacions, no?, enmig de missatges molt contradictoris sobre si hem de prohibir els mòbils o els hem de fomentar, doncs que tinguin un espai on trobar referents, on trobar bones pràctiques, recomanacions i decidir quines són les que tenen, no?, ressonància amb el seu estil de criança. I el blog comença amb recursos de la Generalitat, que també és una cosa que vam detectar, no?, de seguida, dir, ostres, hi ha un munt de guies que hem fet des d'aquí, però que no arriben, no?, la darrera milla és la que més costa, no?, de recórrer. I llavors vam pensar, doncs, que posant-les totes juntes sota el paraigües del blog de Famílies TIC, doncs, podria funcionar. I al cap d'un temps ho vam començar a obrir a recursos externs, no?, amb una rúbrica concreta. I també té a veure amb el missatge que nosaltres volem traslladar, no? És a dir, la tecnologia no se li ha de tenir por, s'ha d'entendre com funciona, ens hem de poder relacionar de manera crítica i saber per què fem servir el que fem servir, i per una altra banda, partir d'una visió, doncs, proactiva i optimista de la tecnologia, no? La innovació social digital és una forma de fer, és una metodologia, però també són persones, també són comunitats, no?, que vinculen el millor de la innovació social, és a dir, com donem resposta a problemes socials de formes noves, no?, o amb metodologies noves, però a més aprofitant les eines digitals, no?, on sobretot el focus és que allò digital és el que ens ha de permetre avançar, no?, i on no posem una eina digital com a solució per defecte, sinó que ens plantegem com els entorns digitals ens poden ajudar a assolir aquest ideal de societat, no?, que ens plantegem. Per tant, tot, tant la xarxa com el que fem des de la Direcció General, va una mica en aquest camí, no?, cap a avançar una societat digital madura, que entenem que és quan la gent està empoderada i és crítica, no?, i sobretot que pot apropiar-se d'aquestes tecnologies, perquè la pot utilitzar, perquè la pot crear o perquè la pot fer servir de maneres, doncs, creatives i ajustades a les seves necessitats.